Bon dia a tots i a totes. Són les 3 del matí. Al meu poble no hi ha ningú. Estic jo i el meu pare contra el món. Estic anant cap al meu institut perquè ens marxem de viatge de final de curs. Tinc moltíssimes ganes, ens marxem a Nàpols, Sorrento, exactament. I tinc moltíssimes ganes. Mira, porto la samarreta. Després us ensenyo per darrere com és. I res, hem d'estar ja a les 4 del matí a l'autocar, al col·le, perquè a les 7:20 o alguna cosa així surt l'avió a Barcelona. Llavors, doncs res, he hagut de matinar bastant, però bueno, todo por irme de viaje. Deixa'ns passar. ¡Yo la saluda para el blog! No, digo, cojo. ¡Nos llevamos el blog! ¡Videoblog! Y cojo, me llama Naina, me despierta y le digo, hola, en plan, le digo, ¿qué? Buen día. Y me dice, Carla, ¿dónde estás? Mira el móvil, 4 y 3. Se ha dormido, me he levantado de la cama. Todo el mundo esperaba que llegara. Ja estem a l'aeroport. Hola, bon dia. Hem facturat la maleta i ara estem aquí tots. Mi móvil. Ensenya la teva samarreta, Carla. Wow. Yeah! Eric, ensenya la teva samarreta. Como me diga, pesa... Estem a l'avió ja. Sin pena. Vamos directe a Nàpoles. 2 hores aguantant a la Daniela. Sí, el Sabo! Nois, estem ja enlairant. ¿Pero para qué? ¡Hem arribat! Es nuestro avión privado. Es nuestro avión privado. Nos encontramos en Nápoles. Hoy nos están haciendo una visita, el Fran, una visita guiada per la ciutat de Nàpoles, explicant-nos una mica les curiositats, els monuments. Ja estem passejant per un carrer que sembla una rambla. Aquí tenim el Sara, el Tecenis, tenim tot. Quan arribem al final, que ens han dit el nom però no ens en recordem, anirem a dinar nosaltres sols, ens deixaran una estona i menjarem una Avui no menjarem pizza, pene. una pasta... Avui no menjarem pene, xicos. Avui no toca menjar pene. Mireu això i us faig una foto, es diu pizza pasta frita. No, pizza frita. Frita, vull dir. Wow. Da igual. Está buena, pero sabe mucho. Tía, esto es el primer trozo, porque no tiene relleno. Riquísimo. Dios mío. Mira la camiseta. Una foto yo con la cámara. Muestra a los dos. Camiseta real, la capa Roger. Mireu les estes que tenim. Que bonic. Vinga, va. Noies i noiers. Anem a entrar. Com més bonic. Es diu Auriga. Em toques la pica? No. My God. És conya, vergonya. Que es coña, ¿no? Qué dimensión. No cabe ni la maleta. Bueno, doncs molt bonic. Ens hem arreglat, que ara anem a sopar i després anirem a Sorrento a fer una volta. I ara doncs vaig a fer fotos a aquestes noies guapíssimes, que van lindíssimes. I mireu quin paisatge tan bonic. Aquí també un paisatge preciós. Nois, io vorrei pene. Io vorrei pene. Pene! Ai, Habemos pene. Habemos pene. Estem anant cap al poble, vale? Perquè estem una mica allunyats del poble. I mireu per on estem anant. Clar que sí! Mireu, per fi arribem a la vorera. Després de com 8 curves en les que els italians, com podeu imaginar, la veritat és que no condueixen
muy tranquilos y asusta un poco, pero bueno, hemos sobrevivido. Así queda bien. Val, hem descobert un planeta allà mateix. Sí? No sé si ho veieu. Sí, es veu. Sí, es veu? Controlat, jefa? Sí. Bé, aquella taqueta, sí, pel que podeu veure, és un planeta... No és un planeta ja existent. No, t'has equivocat. No és un planeta ja existent, val? Però no era l'ossa polar o això? No, l'ossa polar està allà. T'estàs confonent. Qui t'ho dirà això? El meu, la meva consciència, què pensa? Hem estat una estona observant-lo des d'un telescopi que està per allà i hem arribat a la conclusió de que és un nou planeta anomenat Tierna. Tu saps per què es diu Tierna? No. Té les ulles parres 100%. Què és Tierna? Ens hem demanat un gelat de xocolata de Dubai. Està boníssim. de mango. I l'Helena igual que jo. Està boníssim. Benito? ¿Benito Cameras? Sí, ¿Eres tú? sí. Bueno, mi compañero el Verga Larga. És un PR, no? Sí. És un PR. El Verga Larga també. Bon dia pel matí, com esteu? Avui som dilluns. Dieu bon dia. Bon dia. 5 hores hem dormit, però tot molt bé. Són ara mateix les 7:23 del matí. A les 7:30 hem d'estar per esmorzar. Que avui ens ve un dia molt dur. Ens marxem a pujar anar a un Vesuvi, que està allà, mireu. Està allà. Aquí és el volcà. Hola a tots, com esteu? Portem en aquest autocar com 2 hores. Estem pujant al Vesuvi, vale? L'autocar va de lent, que ens han avançat ciclistes. No hi ha aire perquè si ens quedem aquí tirant. Confusiones, serà perquè t'hi amo. Ara serà perquè ho vicino. Serà perquè t'hi amo. Escuchar la música, perro. I una forma cònica, molt característica, amb un cràter ben definit a la part superior. És un estratovolcà. Vale, no, us explico una miqueta, vale, perquè sé que no sabeu gaire sobre Pompeia, sobre aquest volcà, vale? Aquest volcà està actiu, o sigui, en qualsevol moment vale, pot sortir lava. De moment doncs, tenim el privilegi de poder veure aquestes precioses vistes sense cremar-nos. Enfocau, sisplau. Gràcies. Els arqueòlegs segueixen doncs, amb investigació per quan podrà erupcionar. Llavors, si us adoneu, aquí hi ha com es diria, com aquest tros com més ple, vale, que on estem nosaltres, vale? Per què? Perquè tota aquesta zona d'aquí s'ha anat cap a Pompeia, on anirem ara. Bum! Llavors, doncs res. Això ho sé jo, O sigui, això no m'ho ha explicat ningú, és que soc una persona molt llesta. I doncs res, fins aquí una mica de cultura. Ahir us vaig dir que vaig menjar pene, però en realitat no vaig menjar. Aquest cop sí que menjo pene, aquest sí que olora de meravella. Elena? A ver, Pep. No t'agrada gaire. No m'acaba el pene. La Marta i jo som molt afortunades perquè fem cultura clàssica i vam poder veure la pel·lícula de Pompeia. Una pel·lícula... Hollywood. Exacte, sí, una pel·lícula emotiva, increïble. 3 Oscars. Sí. En la que representa molt bé la història real de Pompeia. Definitivament. Li agraïm al professorat, al docent, per haver-nos portat aquesta pel·lícula a classe, la veritat. Sabem que en esos tiempos se utilizaban cosas. Yo estuve aquí. Mi casa.
Bueno, aquesta era una d'elles, no? Perquè tenia molt de... És curiós com el ferro ha resistit a l'explosió. Sí, està en molt bon estat, la veritat. Sí. Seguim a Daniela Gaitana a totes les redes socials. Molt bé. Penlele, viva el Morat, viva el Morat. Ahora, ¡Holi! ¿qué tal? ¿Os está gustando esto o qué? Mira, voy a contar lo que me pasó el lunes. Fui a un restaurante y empezó todo mal. Primero la Nora, ella pidió tipo, no sabía qué pedir y el camarero le dijo rápido, así, a malas. Nos quedamos mirando. Luego yo pedí una pizza, en teoría, salas del Mercadona, las típicas de pollo con verduras. Pedí eso, me viene una frita. ¿Qué pasa? Era tan grande que se sobresalía el plato y se me cae el agua. Lo pruebo y la masa sabe a churros. Y yo, bueno, aceptarla al menos. Y pruebo lo de adentro. En vez de espinaca o lo que fuera eso, sabía menta. La supuesta pollo o no sé lo que era, la supuesta carne, no sabía bien. Terminé comiendo sobras y una pizza que me tuvieron que dar porque no comí nada. My Sheila. Y ahí terminé. Bueno, chicas, hemos visto Pompeya, muchas cosas. Uy, no estaba grabando, perdón. Dios mío, que solamen. Mirad, por ejemplo, un ejemplo por si no vais a venir, porque claro, como sois pobres, pues estas cosas no se las pueden permitir, porque la entrada vale unos aproximadamente 200 millones... ¿200 millones? Vale, són les... Us ho dic ara mateix, són les 9:48 de la nit i adivineu on estem anant. A la platja. Estem anant a la platja que, bueno, jo no sé si em banyaré, però la cosa és, doncs, banyar-nos, passar una bona estoneta i a veure què tal. Jo no em banyaré, jo crec que no és assegurat. És que no sé, em fa molt de fred en realitat i jo vaig així. Nosaltres hem tingut la sort, quan ens han dit qui volien a la platja, han aixecat la mà molts pocs, unes 20 persones, ¿vale? Què passa? Que al final tot el món s'ha animat i havíem planejat que com érem només 20 anar en bus, ¿vale? Doncs al final hem sigut els afortunats qui hem aixecat la mà d'anar en bus i els altres han anat doncs caminant, que encara segueixen caminant per les curves. Quina pena! Losers! Bueno, hem hagut de pagar, Hem hagut de pagar, però bueno, 2 euros, sabeu? O sea, eso no es nada. Bon dia a tothom, com esteu? Avui som dimarts, estem aquí al port, que ens anem a Capri, a una illa, i res, estem una mica cansadets, mireu, estem aquí posant-se crema perquè està picant el sol d'una manera bestial. Vale, va tot decidit. Bueno, gent, avui estem aquí a Capri, acabem d'arribar fa uns 15 minuts i ara estem anant aquí a dalt a buscar unes guies per fer el tour per aquí, per Capri. Això és un mirador, us ensenyo com es veu, però és que hi ha tot això superbonic, és com un jardinet supercute. No, yo quiero una piscina, o Mireu. Mireu, sé italià. Estima i respecta les plantes. Estem arribant al mirador on es veu l'anunci on es va rodar el Dolce & Gabbana i estem arribant. Ara... Are you ready? En la Dolce & Gabbana, Daniela, l'editora posa... Dai per amore, Marí. Per mira, Toni. Veu les vistes que tenim. Mira, està super turquesa, bro. Està molt bé. Mireu a quin lloc hem vingut a dinar. Virginielo. Aquí menjarem bé, ja veureu. I són molt macos tots, o sigui,
si venís a Capri, ja sabeu on venir a comer. Flipeu amb aquest platazo. God. Núria, a veure, ensenya. Un calzón. Un calzón, L'Helena igual que jo. Helena, què t'estàs prenent? Un calzone. Aquestes dues igual que jo. Arnau, enseñanos què estàs comiendo. Mira que bueno. Oh my god. Mira, así. Són gnocchi. Tomate. Nois, ens hem arreglat i ara baixarem a Sorrento, com cada dia al final sí que baixem, jo pensava que no baixàvem, però sí que baixem. Bueno, i això, llavors ara baixarem cap al poble. Quart dia a Sorrento, estem doncs, al càmping, que ara marxem a fer com una volta per moltes caletes, bueno, moltes, no sé quantes anirem a visitar. Ahir vam fer la volta per Sorrento, després vam estar per aquí parlant. La veritat és que no us robo gaire per la nit, perquè deixo la càmera a l'habitació i no la trec. Però, resumidament, tots els dies el que fem és això. Visita per Sorrento i després anem al càmping amb l'altra gent a parlar. Voy a pegar un salto, dame la mano. Ay, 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 la gafa. ¿Puedes parar de grabar? Gracias. Hola, mis persones favorites. Bueno, estem aquí a una caleta. Mireu quina... Bueno, la càmera està com tossada, no? La vostra youtuber, que sempre s'oblida de vosaltres perquè no us grava un final, s'oblida de gravar coses importants... Ui, vaya gallo. Per les nits no grava quasi res, que és el més important del dia. Bueno, el més important. Chismecitos. I mireu-la, mireu-la, està por ahí banyant-se, no us explica res. Ara m'ha demanat la càmera, però ara, ojo, quants cops ha gravat avui. Mireu, per aquí estan els chicuelos. Uau! Al final me hostio, ja veràs. ¿Dónde está la youtuber? Mireu-la, mireu-la per on va. Bueno, us deixo. Adiós! Aquí, hacemos Sorrento, se me la flecha, se me la cara super maca. Enfoca la cara. Estamos aquí con los chicos. Estic sola ara mateix en el bungaló perquè tots s'han anat a la piscina o a la platja i jo ara me'n vaig a entrenar, que responsable. No, estic una mica cansada ara mateix, ara m'he vingut al bajón perquè són... És que mireu quina hora és. O sigui, mireu quina hora és. Són les 3:18 del migdia. Però bueno, me'n vaig a entrenar ja i així ja ho tinc fet i em podré arreglar una mica més amb tranquil·litat. I així també de pas us ensenyo el lloc on entreno perquè crec que... Bueno, ahir crec que us vaig gravar alguna cosa. Però no us ho vaig gravar bé, així que us ensenyo millor, vale? Acabo d'entrenar i no sabeu el que estic suant aquests dies entrenant aquí. És que estic sudando com una loca. Mireu, aquestes són les màquines de córrer, vale? Utilitzo sempre aquesta perquè l'altra no sé com s'encén, vale? Ai, que fresquito aquí fuera. Dios mío. És així. Sí, no hi ha gaire cosa, aquí puc lluitar, sabeu? I res, no hi ha res més. Crec que demà no entrenaré, o sigui, he entrenat 3 dies, està molt bé. De 5, 3 dies. Jo crec que està bastant bé. És que demà, avui anirem com sortirem de festa i estaré cansada demà. Llavors, crec que no entrenaré. Bueno, estamos en los bungalows, aquí preparándonos, bueno, yo... Y que vamos a salir hoy. Mirad, hemos maquillado al Leo. Que full make-up le he hecho. Está muy guapa.
¿Qué opinamos? Poner en los comentarios què opináis. Hola a tothom, mireu el que estem dinant. Cachito de tomate y un cachiaco de queso. Amb la Tània compartiré això, aquests raviolis i una lasanya. Ara us ensenyo la lasanya. I la lasanya. Yummy. Bueno, esto todavía es tomate. ¿Cómo quieres no verlo? Sí. No us he gravat res aquest matí, vale? Però bàsicament ens hem acomiadat del bungalov i ara estem per Sorrento, que hem anat a dinar, com heu vist, i ara anem en busca d'una samarreta de futbol de Sorrento, o sigui, de Nàpols. Ens fa il·lusió comprar-nos una i han trobat alguna botiga, així que anem cap allà i a veure si aconseguim alguna així bona. Mireu què m'he demanat. És un gelat de flor. Ja estem a l'avió. Núria, querías fer? Samu, estàs trist? Mucho. Núria, querías fer? Esteu tristos? Ja s'ha acabat el viatge. Esteu tristos? Estàs trista? Sí. Esteu tristos? Hola, mira. Bien, yo quiero que se acabe ya. Quiero ir a mi casa. És el meu aniversari. Me duelen las orejas. Quiero irme a casa. Mireu, és 100% real. Mireu com s'ha dormit el Leo. És 100% real, repeteixo. 100% real. Digan no fake.